A continuació, un resum d'un capítol de Radio Hadrian. Bon dia tot el dia, soc en David Raventós. Aquest és el capítol 109 de Radio Hadrian. Aquesta setmana parlarem del que ha estat la Setmana de la Resistència, parlarem de Rubén, que anuncia un cop d'estat clonant el discurs de Directe 68, parlarem d'Open Arms, Herois o Malvats, parlarem de l'Amazones crema o el cremen, parlarem de Junqueras i Rufián, ERC s'escriu amb enya, parlarem de la suposada onada de criminalitat de Barcelona, quina finalitat hi ha al darrere, parlarem del cara a cara que vaig tenir amb José Alberto Díaz, president de Recuperemos España Frente Nacional Identitario, parlarem de l'entreteniment de la setmana amb el tal Maritxalar a Tossa fent el numeret, parlarem de com s'encobreixen les grans operacions per desestabilitzar el món. No n'hi ha prou en fer l'operació, sinó que cal encobrir-la, els temes de l'11S Titanic o el procés. Parlarem breument de com hem d'ajudar a l'ANC i parlarem com va ple de com reaccionar a la sentència, aquesta sentència falsa, no un judici falsa per la falsa independència, i parlarem breument del tema de les fumigacions o chemtrails. I res més, seguiu motivats per la independència, que la farem al poble amb l'eina fonamental de Directe 68, que som els únics que estem guanyant, que guanyarem i que farem junt amb vosaltres que Catalunya sigui de nou lliure. Som-hi!